Doncs pam, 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 que ritmes urbans, tic-tac, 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 també amics i amigues, perquè està allà la cosa calenta, calenta, molt calenta, perquè arriba una nova edició del festival La Terrasseta de Tarragona, un festival que es declara feminista, de música independent, cinema i arts de carrer. Toma allà, declaració d'intencions. Del 14 al 17 de setembre, al Parc de Saavedra, i el crit de «Dones, pugin a l'escenari!» Passaran per allà noves propostes musicals i d'altres de ben consolidades, tot barrejat amb circ i amb sessions de DJ. Tenim els estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona a una de les almes màters de La Terrasseta, l'Aida Banyeres, la directora del festival, la qual saludem. Aida, molt bona tarda i gràcies per unir-te aquí al carrer Major. Molt bona tarda i gràcies a vosaltres per donar-nos l'altaveu. Heu arribat a la 12a edició, Aida. Què heu après de les edicions anteriors? Ostres, moltes coses, no? Jo crec que ha sigut un projecte també bastant d'assaig-error, no? En moltes coses que intentem recordar any a any, no? I escoltar també bastant al públic, veure el que necessita, el que agrada i també veure una mica, no?, amb què podem millorar sempre, intentant sempre doncs, amb aquests eixos del feminisme, de la descentralització de la cultura, de l'antiracisme i el transfeminisme, no?, una miqueta doncs, intentar sempre aportar noves propostes a la ciutat i que tinguin un discurs polític i que normalment no les trobem, no?, aquí al Camp de Tarragona. Igualment crec que mantenim bastant la inconsciència perquè si no ho faríem. No? Llavors això crec que és algo que es repeteix en 12 anys perquè si no, si això m'ho dius d'aquí dues setmanes, t'he dit que no ho torno a fer. No? Però... La bogeria també és un punt important. M'encanta el lema del festival, l'eslògan d'enguany, allò de dones, baixin, pugin de l'escenari, me recorda el Constantino Romero, sí, exacte, no? Dient allò d'atletes, baixin de l'escenari, no? Doncs li donem la volta una miqueta, sí. Amb quin objectiu va néixer fa anys La Terrasseta? Doncs era una, com a habitants de la ciutat, no? I amb inquietuds doncs una mica d'això de música independent i també d'aquesta de poder sacsejar una miqueta la nostra ciutat, va néixer així com un espai independent, no? Dintre de les festes i un espai una mica d'un petit format. Sempre hem tingut ganes de ser com un espai tranquil dintre d'unes festes que a vegades no es poden arribar a massificar, no? Al final sí que ve molta gent, però sí que intentem cuidar doncs que hi hagi espai per tothom, que tinguis espais una miqueta també per estar més tranquil, per sopar a la fresca, no? I per prendre una cerveseta tranquil, no? O per venir en família, no? Té un punt molt intergeneracional i que puguis estar doncs, disfrutant del parc i disfrutant una mica del carrer. Això va ser la idea principal. I l'altra també, doncs, jo crec que tots els que vivim, no?, una miqueta a les perifèries de la gran ciutat, doncs a vegades tenim ganes de que arribin coses a la nostra ciutat i no haver d'anar a Barcelona, no?, a veure-les. Llavors era, doncs anem a portar-les cap aquí. Sí. També una de les altres coses que també crec que val la pena destacar és aquest equip gestor, no?, que està format íntegrament 100% de dones, crec que també és una reivindicació també en un sector que està molt masculinitzat, no?, malauradament. Sí, sí, no sempre ha sigut així, no? També venim d'on venim i sí que al principi potser sí que ha costat, no?, a vegades tenir tota aquesta programació, tot aquest equip gestor, també a vegades és casualitat, però sí que hi ha una mirada, no?, de que almenys la idea també de dones pugin a l'escenari, qui fa que pugin a l'escenari són dones que estan a baix, no?, dient que pugin i que estan els tècnics de so, de llums, a la barra, no?, tota la part de producció. I tal com dius, doncs han sigut molts espais molt masculinitzats i creiem que és important que hi hagin referents perquè puguis veure que pots fer això, no? Jo no havia vist mai de petita que hi havia gent que treballava d'això, no? Si ho veus, dius, però jo també ho puc fer, no? Sí, la música... Perdona, digues, Alice, digues, perdona. No, que això volia dir que inclús també m'ha escoltat al principi ara la Sara Jeve, que ve d'Argentina, és una de les caps del cartell, però tot i així, i tots els requisits i totes les característiques que heu comentat també, això no s'ancla, no?, en un estil concret, sinó que hi ha una diversitat molt gran d'artistes que han passat per aquestes 12 edicions. Sí, és una mica aquesta línia més independent, no? Sí que anem una mica més enllà dels grups que normalment pots trobar doncs, a vegades a totes les festes majors o així grups més, a festivals així més grans de masses, no? Intentem buscar doncs, grups que normalment trobaries a petites sales o, com el cas de Sara Eve, doncs és una feina de fer aquesta cerca, de veure com un artista internacional
ve a l'estat espanyol i llavors dius, bueno, pues, si va a Barcelona, si va a València, que pari a Tarragona, no? I és intentar fer una mica els equilibris, sempre fent-ho amb un preu popular perquè tothom hi pugui accedir, no? Que és el nostre objectiu. Has parlat de la Sara Eve, també ens visitaran Mujeres, que és un grup d'homes. Sí, en aquest cas sí. M'encanta, m'encanta. Però també hi ha, a banda de música i de DJs, també teniu altres propostes, com el circ amb la Maite Guevara o el cabaret que també fareu en el Festival de Terrasseta. Sí, el circ o el que és una mica les arts de carrer també han tingut un pes molt important quasi tot, durant tots aquests 12 anys. I si demà, fins i tot, qui obre el festival és la companyia Sempre Arriba, que venen des de Galícia, també liderat per dones, i és un espectacle d'aeris, que això ho tenim demà dijous. Dissabte, com bé dius, la Maite Guevara, que és una de les grans clowns de l'estat espanyol, que ens visita des del País Basc, que ha passat per Firatàrrega i per molts festivals. I diumenge sí que tanquem la Terrasseta gairebé amb el cabaret, que ja porta uns quants anys, que són així uns petits shows de 10-15 minuts, i amb el presentador José Luis, que és també un típic ja de la Terrasseta, que ens agrada molt. I les xerrades, que no faltaran tampoc. De què es parlarà en la Terrasseta enguany? Les xerrades que seran diumenge al matí, que és una mica ho embarquem dintre d'aquesta etiqueta de cultura transformadora. Vindrà parlarem de capacitisme, que també és un tema doncs, que com a festival també ens han de treballar, no? d'intentar que hi hagi tota la diversitat, no? Si pugui sentir còmode, i que ens vindrà a presentar un dels seus llibres. Això ho fem també gràcies a Feminismes de Tarragona i altres lletres, la Fira de Valls de Literatura. I després, això serà a les 11, i a les 12 tenim Plataforma Zero, que venen a fer com un poetry jam, o un repentismo poètic, una miqueta, que ja no serà tant com una xerrada, sinó que, bueno, a través de les arts parlaran també de lo que és ser dona migrada, no? I amb un cos una mica també diferent, no? I això serà tot al migdia del diumenge i en accés lliure. Ells ja veus també una oportunitat, no? Que aquest festival doncs, etiquetat com a petit, no? També permeti doncs, un enfocament doncs, més crític, més plural, més global, també una mica intentar portar doncs, la màgia, no? Del mateix festival als carrers, com has comentat també. No sé si també és un dels objectius que teniu d'impregnar la ciutat de Tarragona també de què s'està fent la Terrasseta. Sí, jo crec que la Terrasseta és de Tarragona. La Terrasseta, la majoria del públic és de la ciutat de Tarragona. Tenim un públic superfidel, és com traiem el cartell i ja tenim gent comprant els abonaments, no? Vull dir, és una cosa que, i sempre, no? És com no ho deixeu de fer. Ja, tot i que cada cop trobem doncs, que hi ha gent que ve del Camp de Tarragona, que ve d'altres comarques, com fins i tot també des de l'Urgell o fins i tot de Lleida o Girona, on ens han escrit aquest any, no? Que hi ha gent de Castelló que també vindrà. Tot i això, sabem que el nostre públic és Tarragona, no? I el bo és això, que se'l senten seu, tant petits com grans, jo crec. Es pot definir d'alguna manera llavors el vostre públic? O potser ja dir que és de Tarragona ja és una carta de presentació doncs, molt gran de la gent a la que sol venir el festival. Sí que és un públic intergeneracional. Sí que no, nosaltres creiem que la cultura no té una edat, no? El fem intergeneracional perquè fem els concerts a la tarda i això vol dir que els nens poden venir perquè si els fem a les 3 del matí doncs no poden venir, però la música és la mateixa, no? Vull dir, no creiem que hagis de tenir una edat per entendre certa música o una altra però no, per poder ballar. Després sí que creiem que és un públic curiós, no? Hi ha molt d'aquest públic que diu jo compro l'abono sense saber quasi que... Perquè molts grups són de descoberta, també. Tenim aquesta part de Sara Eve sí que és coneguda, però tenim Meli Perea, que és una artista també local de Terres de l'Ebre, i hi ha molta gent que diu, oh, doncs descobreixo grups aquí, no? I tenen com aquesta inquietud i gent que també li agrada molt l'espai, li agrada molt que el Parc Saavedra tingui vida, no? Que és un parc que durant l'any hi passem molt, però no, a vegades no s'hi fan tantes coses. Jo quan penso, Aida, en festivals, m'imagino aquelles grans esplanades, la motxilla, la tenda de campanya, fer cues per tot, per anar a dutxar-te, per anar a qualsevol lloc. Valtros, amb el format de la Terrasseta i d'altres que es fan al territori, esteu canviant, no? La idea dels grans festivals, aquest contrapunt d'un festival fet per gent de la terra, i amb gent de la terra, no? Sí, crec que,
bueno, així a nivell personal ja, no? Però crec que hem d'anar cap al decreixement i nosaltres també estem decreixent. Estem decreixent amb dies, la Terrasseta va començar sent molts més dies, sent amb un horari molt més nocturn. Hem de decreixer i adaptar-nos al territori, i el territori també vol dir a la gent que el viu, no? I nosaltres mateixes, com a equip, també vam dir, pues nosaltres necessitem que siguin menys dies per poder-ho per poder-ho sostenir, no? I també a nivell de veïnatge, a nivell de ciutat, no? Dic, pues, bé, ens centrem en el primer cap de setmana i sabem que el segon cap de setmana altres entitats fan altres coses, però sobretot també algun cop ens ha passat de dir, ostres, ve molta gent, per què no anem a un lloc més gran, no? I amb aquest una mica aquest model que comentaves. Però crec que trencaríem la màgia de la Terrasseta, que és una mica pues, la Terrasseta de casa teva, que sí que convides alguns amics, però tampoc fas, no?, una macrofesta, no? Però és una mica això, que puguis estar a gust. I sí, totalment fugint d'aquest concepte una mica del macrofestival, que a vegades, no?, està una mica relacionat potser amb les macroempreses o amb, no?, el macroconsum, no? És una mica més de preferim amb petites dosis que ho puguis anar assimilant, no?, i que ho puguis anar disfrutant, no?, a poc a poc, i que la vida és llarga, que si no ho fem aquest any, doncs ho fem l'any que ve, no cal fer-ho tot aquest any, no? Què no ens podem perdre, Aida? Què dius tu allò? És que aquesta actuació o no us la podeu perdre, si no heu disfrutat del... No heu gaudit de la Terrasseta. És difícil, això és difícil. Tu pensa que són 18 propostes i de les quals 14 no han vingut mai a Tarragona, que això ja fa de dir, ostres, pues, no, és una oportunitat. Jo recomanaria molt Mujeres, la veritat que per mi és com un dels meus grups preferits i fa molts anys que hi anàvem darrere i no podíem accedir a nivell pressupostari i han fet un gran esforç per venir. La veritat que ho agraïm. Jan Avit, també, crec que és una gran sorpresa, una multiinstrumentista que fa beatbox i que ens deixarà indiferent, segur. Les Testarudes, que crec que ja estan sonant bastant, si no, qui no les conegui, doncs té una gran oportunitat per veure-les, han sigut la sensació de l'estiu i, a més, tenim la sort que diverses de les membres són del Camp de Tarragona. Després també recomanaria Meli Perea com a artista local amb molt futur, molta trajectòria. Maite Guevara, que és una clown per tots els públics, que us deixareu de riure, tingueu 5 anys com 99, boníssima. I Sergi Estella també és bastant curiós. És una persona que fa música blues, rock and roll, però ell se fa les seves pròpies guitarres i se fa o amb un calaix, o amb 6 cerveses, o amb un bidó de... Sí, és bastant curiós. Mira, tu. Aleix, Aleix. Sí, Déu-n'hi-do, jo les recomanacions, ja sé que és complicada, aquesta pregunta sempre és complicada, no? Clar, els noms coneguts, ja dic, ja no cal recomanar-nos, no? Ja crec que ja recomanem per el xol, sí. Molt bé, i d'entrades, no sé si encara n'hi ha a la venda, quin preu tenen, com va, perquè al final per Saavedra és limitat, no?, d'espai també. Tenim, el que dèiem, preus molt populars. Les entrades de dijous i de diumenge són 2 euros i paguen els majors de 10 anys. O sigui que els nens, les famílies no pateixen per això i és una entrada de dia, pots veure un o els dos espectacles. Les entrades de divendres i dissabte són 4 euros i tens també 4 o 5 espectacles, el mateix, els nens menors de 10 anys no paguen. I després tens l'opció de comprar abonaments, però crec que en quedaven 10 o 15 encara, o sigui, està la cosa com molt justa, però bueno, potser avui encara podeu comprar, que seria per els 4 dies 10 euros, que llavors encara et surt més barat. I llavors ja vas amb una pulsera i és com molt més còmode perquè ja directament pots passar amb la pulsera, si no sí que hauràs de validar cada cop que passis per la porta. Però bueno. Llavors no hi ha excusa, no, Toni? No sé com ho veus, però ja no hi ha cap mena d'excusa per no passar-te per la Terrasseta. Home, l'excusa potser, Aida, no sé si també ho compartiràs, és l'aparcament. Els que sí, venim de fora, l'aparcament a la ciutat de Tarragona és com l'aparició de Santa Tecla, no? Sí. Miracle. Sí. Bueno, tenim un pàrquing al costat que és bastant econòmic. Tenim, i sí, jo us recomano que vingueu aviat, llavors, perquè no et sabria dir quin és el truco, la veritat. Bueno, el truco és gaudir d'aquesta fantàstica Terrasseta, aquests 3 dies de festival, al Parc Saavedra de Tarragona i, com heu sentit, amics i amigues del carrer Major, hem parlat amb la directora d'aquest festival, l'Aida, a la qual li volem donar moltíssimes gràcies per acostar-se aquesta tarda aquí al carrer Major. Fins la propera i en el cas dels festivals també es desitja molta merda? Sí, sempre va bé. Sempre va bé, molta merda, Aida, que vagi. Gràcies.